Bones nois, estic en un lloc molt especial. Estic al lloc on van canviar coses com l'art, la música, l'economia, el futbol. Estic a Liverpool. Sí, sóc a Liverpool. Concretament sóc a l'Albert Docks, o al Port Albert. Abans de que algú faci la broma, aquest port no l'he comprat, no és meu. Va ser construït al 1846 i aquí arribaven grans cargaments en aquests magatzems d'aquí de cotó, te, tabac, etc. Liverpool i el Regne Unit va ser important per dues coses. Un, el comerç d'esclaus, que anava de 1730 sobretot a 1770, tot i que va seguir, i el segon és la importació de grans productes de l'estranger. El comerç d'esclaus era un negoci molt bèstia des de l'any 1500 fins al 1800 i poc, 1836, que al Regne Unit s'acaba. Dins d'aquest comerç d'esclaus hi havia una cosa que es deia el comerç triangular, en el qual anaven algunes mercaderies des del Regne Unit fins a Àfrica, i d'Àfrica després s'agafaven esclaus i els portaven cap a les plantacions, i allà tot el que aconseguien ho portaven al Regne Unit on tornava a baixar cap a Àfrica. Els esclaus treballaven en diferents sectors i eren carregats en vaixells en males condicions, gairebé tractats com animals. Tenir mà d'obra esclava significava tenir mà d'obra barata. I no barata en el sentit de, és que treballo a McDonald's i no cobro res. No, era mà d'obra que no cobrava absolutament res. Això va permetre la revolució industrial en molts sentits. Per una banda, tenies mà d'obra que et portava cotó, te, tabac, gairebé regalat, perquè no hi havia gent que cobrava. I, per una altra banda, obtenies tots aquests productes, com el cotó, el té, el tabac, amb el qual podies transformar i transformar-lo en un producte. Però aquest és només un dels motius pels quals hi ha la revolució industrial. El Regne Unit entén, a partir dels fracassos espanyols, sí, on anem l'aliem, que per expandir-se necessita fer-ho comercialment, és a dir, no en guerres. Per això comença a tractar comercialment amb zones com Burma, Índia o la Xina. Ara us explicaré una història. Al Regne Unit, en aquesta època, en l'època de la revolució industrial, estava de moda lo xino. Vaja, el te, la porcellana, com ara està de moda les gorres Obey. Però tot era molt car. Per què era car? Molt fàcil, perquè l'emperador de Xina ho ficava molts impostos. Per a solucionar això, els britànics envien un home, que és el senyor McCartney. L'home quan arriba a Xina arriba brut i suat. I no tan sols això, sinó que els traductors fan una mica de lío. Un tradueix de l'anglès al llatí i un altre del llatí al xino. Vaja, un lío. Davant d'això, l'emperador xinès diu que no hi ha acord. I a partir d'aquí, doncs, els britànics decideixen portar de la Índia opi, que és una droga, i comerciar il·legalment amb els xinesos al seu país. Però clar, a l'emperador de Xina no li interessa que els seus ciutadans estiguin drogats. És per això que comencen unes guerres que duren al llarg del segle XIX, que es diuen guerres de l'opi, en la qual Xina perd, i a partir d'aquí no té més remei que suportar el comerç il·legal d'opi al seu país. És un tema molt recent, aquest de l'opi, i ara mateix Afganistan està ocupat per diferents països i diferents mitjans de comunicació diuen que darrere de totes aquestes guerres hi ha el control del mercat de l'opi, que recordem és una droga. Us deixo enllaços a la descripció, però és un tema que si voleu podem comentar a classe. Com veieu, això de la revolució industrial és un lío. Implica un seguit de coses, que hi hagués molt carbó al Regne Unit, que hi hagués mà d'obra barata, esclava, i després, doncs, el tema de poder comerciar amb gran part del món. Dit això, moltes d'aquestes coses les veurem a classe amb més tranquil·litat. Us deixo amb el meu amic. Vagi bé.